Hola, som la Laura Llorà, una creadora i coreògrafa mallorquina que treballa des d'aquí, des de Mallorca. I aquestes 2 setmanes he estat a Ima Creació en la meva proposta Cardio, que és una proposta d'investigació de com el moviment pot ser una eina regeneradora durant el procés oncològic. I amb aquest projecte, que pretén ser una peça de 15-20 minuts i també un taller de moviment per a persones en procés oncològic, he analitzat la connexió entre l'estrès i l'enfermetat. Durant aquest procés d'investigació he treballat els límits en el meu propi cos durant un procés oncològic real i de com aquesta pausa real que vaig viure fa aproximadament un any em va fer replantejar i sentir la necessitat de compartir com l'esport físic